Voleu saber com fer un polsa reactor i foc de colors? Per fer-ho, necessitem un pot de vidre, amb el seu tap, alcohol sanitari 96 graus, tisores, un encenedor i diferents elements com sal i àcid bòric, que es pot comprar a la farmàcia a un preu molt econòmic. Començarem fent el polsa reactor. Primer foradarem el tap pel centre, després posarem un rajolí d'alcohol al pot de vidre i el taparem amb aquest. Hem de tenir en compte que això farà molt de soroll i el vidre s'escalfarà molt, per tant, hem de prendre les mesures adequades. Remenem el pot de vidre perquè s'acumuli vapor d'alcohol a dins. Llavors, calarem foc pel forat, el que provocarà una forta expulsió de gasos que alhora crearà una gran descompressió dins del pot, que farà que s'absorbeixi oxigen i s'iniciï de nou la combustió. Així es crearà un bucle fins que s'esgoti el combustible o es malmeti el pot. Després de cada intent, hem d'obrir el pot i ventilar-lo perquè si no la reacció no es repetirà. Si l'experiment no us surt, podeu variar la mida del forat i la quantitat de vapor que creeu remenant el pot. Per fer el foc de colors, barregem l'àcid bòric amb una mica d'alcohol i li prenem foc. Podem veure que la flama és verda donada a la configuració electrònica de l'element, que provoca que emeti una energia determinada que es manifesta com un color. Per això, cada element emet un color diferent al cremar-se. Veiem la diferència amb la sal, que és groga.